pipí, aixecàvem el dit. I podríem seguir així amb moltíssims altres detalls que van deixar empremta a les nostres vides. Però va arribar un moment que això es va acabar. Vam créixer, ens vam fer més grans. Començava primer de primària. Ja no només eren colors i números, també sumar i restar. Ens feien llegir i escriure, tot i que no era el nostre fort. I així és com començà un dels nostres malsons, l'inacabable quadern de cal·ligrafia. Els anys anaven passant. Cada vegada tot s'anava complicat. Més exàmens, més deures, menys temps per jugar. Recordem també quan a la primària participàvem en els concursos de dibuix, de redacció, en els concursos literaris per Sant Jordi, que, amb tanta il·lusió, pujàvem a l'escenari a recollir el nostre premi de grup. I amb això volem considerar la feina que havia d'assumir el professorat. Gràcies a tots. En el nostre últim cicle de primària vam tenir professors nous. A cinquè, el Domi, la Maria Teresa i la Carme Ávila, que es van preparar per emprendre el viatge cap a l'ESO. A sisè, ens pensàvem que érem els més grans i anàvem de xulos pel pati. Però vam arribar a primer d'ESO i ens vam convertir en els més petits. Ja en el primer cicle, amb les nostres tutores Maria Dolors Penedès i Montserrat Carles, vam iniciar una nova etapa d'aprenentatge. Sempre recordarem les classes de matemàtiques amb les reiteratives còpies i les famoses classes de naturals, amb la senyoreta Carles sempre preguntant-nos. Vam acabar segon, viatjant a Madrid. Tot i anar-hi en bus, la bona companyia i les hores compartides van fer d'aquest viatge una gran experiència. Finalment, vam arribar a l'últim esglaó que ens quedava, tercer i quart d'ESO. Ens vam barrejar i vam tenir noves tutores, la Maite Montllaó i la Montserrat Barberà. A quart, hem tingut dues coses molt importants, la Tuna i el somiat viatge a París. Grans moments que mai oblidarem. La Tuna va ser la millor de la història de la pressa. Encara recordem el moment en què estàvem alumnes i professors tots a dalt de l'escenari ballant i cantant. Recordem la directora saltant per l'escenari, la qual cosa demostra que va gaudir tant com nosaltres. No oblidarem tampoc el magnífic i inconfusible Noé, sense el qual aquesta Tuna no hagués estat possible. I per descomptat, els nostres petits, la Conchi i el Ferran. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta gran experiència. En el viatge a París, si no fos pel nostre guia particular i exclusiu, Joan Massí, encara estaríem voltant pel Louvre. Ell, sempre en la seva dèria de comptar-nos contínuament. No fos cas que hagués perdut algú. Els números mai fallen, oi, Massí? Recordem també el sopar al Hard Rock, amb l'espera d'un cantant que arribava amb limusina, que va resultar ser el professor Miquel, que va venir per passar 2 dies amb nosaltres. Gràcies, Miquel, pel teu esforç i la teva companyia. No ens agradaria acabar aquestes paraules sense parlar d'alguns professors, com per exemple del professor Andreu, amb les seves anècdotes, que són claus per recordar els fets històrics, les seves pastetes seques i el seu bon humor. També la nostra cita padrina Conchi. Només dir-te gràcies per tot, tu ja saps de què parlem. La professora Ima Rodríguez, amb l'ADN i els seus minerals. La Marta Guaita, amb les seves fórmules. L'Àlvaro, orgullós del seu nou racó de tecnologia. La Marta Ávila, amb cant i els famosos comentaris de text. La Rosa Maria Barberà, amb les seves inoblidables classes de socials i història de l'art. L'Imna Toyano, amb les seves classes de tecno. El mossèn, acompanyant-nos aquests anys en totes les celebracions. La Carme Grau, amb les seves xamsons. I finalment, algú que ha jugat un paper molt important, les nostres tutores. Gràcies per acompanyar-nos i encaminar-nos en aquesta
aquesta dura etapa. Ens heu renat, ens heu castigat i hem discutit, però avui veiem que ho heu fet pel nostre bé i us estarem eternament agraïts. Però no ens hem d'entristir davant d'aquest comiat. Un comiat és necessari per retrobar-se. I retrobar-se, després d'un moment o de tota una vida, és una cosa inevitable si som amics de veritat. Gràcies. The moment come and hesitate. No.